el resultat és molt positiu, el d'aquest any. També estem convençuts que si l'any passat haguéssim fet aquest estudi d'impacte amb aquesta metodologia, les dades de l'any passat serien molt superiors a les d'aquest any per l'impacte de la pluja. Per tant, les d'aquest any són superiors a l'any passat, però sigueu conscients que l'any passat no recollíem totes les dades que es podrien recollir, per tant, estaríem comparant pomes amb peres i per tant és una mica difícil de comparar. En tot cas, l'impacte que s'ha generat en aquest 2016 és un impacte que puja la quantitat final, us dic, l'impacte econòmic generat és d'un valor de 434.196 euros, que són molts diners. Això a partir de les dades, com us deia, d'allotjament, restaurants i activitats i a partir de les enquestes i sondejos a tots els establiments i a visitants. Ha estat un any que, tot i les previsions del mal temps que han estat evidents, sí que ens ha sorprès perquè ens pensàvem que realment el resultat seria més dolent. És un esdeveniment en aquest sentit molt consolidat en aquests 4 anys. Tot i les anul·lacions, hem mantingut uns percentatges d'ocupació importants i amb un 70% de gent que repeteix l'experiència, per tant que ja ho coneix, per tant que ja ho espera. Hem estimat que hi ha hagut uns 14.000 visitants que han vingut o que han participat en alguna de les ofertes de l'Olot per Dos. D'aquests, un 45% provenen de comarques de Barcelona, àrea metropolitana. Un 45% provenen entre Barcelona i comarques de Girona, o comarques que no són de la Garrotxa, i el 55% seria el públic local. Aquí sí que hi ha una diferència respecte a l'any passat, que l'any passat aproximadament la distribució era de 60% de fora i 40% del públic local. Aquí, evidentment, la pluja ens va afectar i les anul·lacions que es van produir, sobretot evidentment de la gent de fora, però sí que, especialment en temes de restauració, van ser substituïdes per gent de públic local, que al final va acabar omplint molts restaurants que havien tingut anul·lacions i en algun cas la gent d'Olot va acabar omplint l'oferta que hi havia. En quant a allotjaments, al final hem assolit una ocupació global amb tots els establiments de la comarca del 53,92, un 54%, i a Olot gairebé un 70%, un 67,8%. I aquí sí que hi ha hagut. El tema de l'ocupació ha estat molt desigual, potser ha afectat més uns establiments que altres, especialment concentrats en determinats pobles, potser més allunyats d'Olot, perquè realment en molts establiments de la ciutat la disminució ha estat molt petita, o ha estat petita, respecte a altres establiments més allunyats. Però aquí sí que hi ha hagut una diferència. L'any passat, si no recordo malament, vam tenir una ocupació al voltant del 90% o el 93%, per tant, en aquest cas, sí que hauria disminuït. No hi ha hagut tanta disminució en quant a l'oferta o en quant a l'ocupació d'espais o d'oferta gastronòmica. S'han fet 11.180 àpats, que això és més que el 2015. De fet, s'oferien també més àpats i inclús algun establiment que ha superat els 800 àpats durant el cap de setmana. Per tant, com us deia, potser l'afectació en el temps ha estat més en l'oferta d'allotjament que en l'oferta gastronòmica. I els impactes han sigut molt alts. En quant a allotjaments, més de 32.000 euros, i en quant a restauració, un impacte directe de 271.000 euros. Per tant, estem parlant de quantitats molt importants. En quant a activitats, excepte una que es va haver de suspendre, la resta es van poder fer igualment. Destacar, per exemple, les 250 persones que van visitar els museus que tenien entrada gratuïta. També tot el que és la programació musical es va poder fer en espais, en aquest cas, tancats, però també amb força públic. Destacar els 500 persones de l'Axambusto que van fer el Turín i que també va funcionar molt bé.
En quant a web, aproximadament uns, o una mica més de 14.000 usuaris únics, que també doncs, és moltíssima gent, i també una altra dada doncs, que demostra la dimensió d'aquesta iniciativa, que són gairebé 100.000 pàgines visitades. Per tant, això també és un element de... Al final són pàgines de restaurants, de comerços i d'hotels que s'acaben visitant, i per tant és una quantitat doncs, molt, molt important i que demostra doncs, que segurament aquests usuaris acaben buscant molt i triant ofertes dels diferents restaurants. El que us deia de l'impacte econòmic, l'impacte estimat són aquests 434.000 euros, que aproximadament seria de cada euro que hem invertit des del sector públic, doncs gairebé 13 euros són els que retornen a la ciutat. Això l'empresa que ha fet l'estudi i que té comparativa amb altres esdeveniments, no d'Olot, però sí de comarques de Girona, ens deia que és un esdeveniment del que en diuen ells de molta eficiència pressupostària, que vol dir que amb pocs recursos l'impacte que se genera és molt alt.